L'atur ha baixat en tots els sectors a Terrassa, excepte en l'agricultura residual a la ciutat, on ha pujat en dues persones. En el sector que concentra la majoria d'aturats, els serveis, l'atur ha baixat en 220 persones, un 1,8%. El mateix percentatge ha baixat en la població sense ocupació anterior. En la construcció, l'atur s'ha reduït en 46 persones, un 1,3%, i només en la indústria la baixada ha estat inferior a l'1%. En canvi, si comparem les dades amb les de fa just un any, veiem que on més ha baixat l'atur és en la construcció. Aquest sector té 823 aturats menys, un 19,1%. En segon lloc, la indústria amb una baixada de 487 persones, un 12%. En els serveis, sector majoritari, l'atur ha baixat en 674 persones, un 5,2%. En canvi, s'ha incrementat en l'agricultura, un 7,65%, i en els aturats sense ocupació anterior, en 193 persones, un 12%. A Sabadell, en canvi, l'atur pràcticament s'ha mantingut al desembre i només ha baixat en dues persones. La variació per sectors en cap cas supera l'1%. En la indústria i la construcció ha baixat, mentre que en els serveis i en el col·lectiu sense ocupació anterior ha pujat. Al conjunt de la comarca, el descens de l'atur ha beneficiat sobretot el sector serveis, que ha baixat en 621 persones, dos terços al total. La indústria i la construcció han reduït la bossa de desocupats en vora l'1%. Les rebaixes oficials han començat amb bon peu aquest dimecres a Terrassa. Tot i que aquest any alguns comerços van iniciar la campanya de descomptes el 2 de gener, l'endemà del Dia de Reis s'ha pogut veure molta gent als carrers del centre buscant les millors oportunitats. Una bona temporada d'hivern fa preveure als comerciants que durant les rebaixes també es vendrà força. Tot i que la gent ha anat fent promocions, el fet de que les rebaixes en general comencin el dia 7 i tota la ciutat es posi de rebaixes, la gent es mentalitza que llavors les rebaixes s'han d'aprofitar i les bones rebaixes comencen ara. La perspectiva és bona perquè a més avui també s'ha començat rebaixes a tot arreu i llavors la gent també ja està doncs, més assabentada de les rebaixes. Llavors crec que la perspectiva és bona. Creiem que millor, que aquest any les perspectives són millors a l'hora de la venda. Nosaltres vam començar el dia 2, com totes les grans cadenes de botigues, i la veritat és que ha sigut extraordinari. Vull dir, hem ajudat a que la gent també hagin pogut comprar amb uns preus més assequibles, i tot i així, molta gent que no se n'ha assabentat que començàvem el dia 2, s'han pensat que començàvem el dia 7, i com podeu veure, vull dir, hi ha molta afluència de gent i de venda, vull dir que ha sigut una campanya extraordinària. Pel que fa als compradors, n'hi ha que han aprofitat els descomptes i promocions de la campanya de Nadal per fer les compres, i d'altres que aquest dimecres al matí han buscat les millors rebaixes, que han variat entre el 20 i el 50%. Bueno, depèn quines coses. Per exemple, a mi m'han fet un descompte de 7 euros o 8 euros només. Bueno, altres coses sí que estan molt bé, però són gustos, depèn de la persona. Pues una jaqueta i unes botes. I bueno, ho he trobat i el descompte m'ha semblat bastant bé. Depèn de quina botiga, ja fan més o més descomptes, però en comparació fa abans de rebaixes està bé. Bueno, abans veia els preus bastant elevats i ara estan molt millor que abans, sí. I en el teu cas, com ho has trobat? Home, jo no he notat molt excessiu descomptes, però bueno, està bé, almenys t'ho resalvo. Ja en moltes tendes van començar a fer rebaixes abans de que fos el dia i llavors ja vaig anar a mirar el Nadal i això i vaig trobar una coseta que em vaig comprar. I avui he anat una mica per acompanyar algunes amigues, per mirar i bueno, no he trobat gaire cosa. Per Reis vaig aprofitar una botiga que feien rebaixes i vaig aprofitar per comprar alguna cosa de rebaixa allà i avui hem sortit per fer canvis i de passada hem aprofitat les rebaixes també. I has trobat el que t'esperaves? Sí, a la primera. Sí, i el preu també, a la primera. El sector es mostra optimista després d'algunes campanyes de venda molt baixa i demana que es regularitzi d'una vegada la normativa comercial perquè considera que no afavoreix ningú i confon el consumidor. Un pis de lloguer a Terrassa costa ara de mitjana uns 443 euros al mes, un 1,36% menys respecte al tercer trimestre del 2014 i puja una mica més d'un euro i mig en relació al quart trimestre del 2013.
Segons un informe de la Cambra de la Propietat que analitza el quart trimestre del 2014 en relació a l'any anterior, el nombre de contractes de lloguer a la ciutat puja un 33% i un 24% més que el tercer trimestre del mateix any. En total, la Cambra de la Propietat ha intervingut en 2.327 contractes, 1.629 a la demarcació de Terrassa, 1.366 corresponen a habitatge i 263 a locals. L'estudi indica que, si bé es manté la forta contractació d'habitatges de lloguer, es detecta una certa tendència a la baixa. Per barris, el preu mig de lloguer ha pujat un 10% en un any al centre, un 8% a les Fonts i a Camparellada i un 5% a Sant Pere Nord i als barris colindants. Per contra, el preu del lloguer de pisos ha baixat entre una mica més d'un 1 i un 3% a Can Palet, Can Anglada i a Sant Pere, Bonaire i Can Roca. En aquest quart trimestre de l'any, les operacions han augmentat gairebé un 12% respecte al mateix període de l'any anterior i una mica més d'un 18% en comparació al tercer trimestre. En l'actualitat, a Terrassa gaudeixen de la tarifa social del servei de l'aigua corrent als domicilis unes 857 famílies. De moment, la mesura que va entrar en vigor l'any passat representa un impacte econòmic per mina d'aigües de Terrassa d'uns 20.000 euros. Des de principis de febrer de 2013, quan va entrar en vigor la possibilitat d'accedir a una tarifa social per al consum de l'aigua, Mina en va atorgar 507 de les 785 sol·licituds presentades. Unes xifres similars s'han donat fins al setembre d'aquest any, quan s'han admès 439 de 765 sol·licituds presentades. Les sol·licituds rebutjades han estat per no ajustar-se al perfil del demandant. A l'actualitat, a Terrassa gaudeixen de la tarifa social unes 857 famílies. Entre juny i setembre d'aquest any, 228 sol·licituds corresponen a pensionistes, un 60% del total. D'aquestes, se n'han atorgat 98, que representa el 57% dels que complien els requisits. La tarifa social de l'aigua, impulsada per l'Ajuntament, redueix en un 90% la quota en els 30 metres cúbics de consum al trimestre. La quantitat d'aigua és l'equivalent al consum de 100 litres per persona i dia i que, segons l'Organització Mundial de la Salut, l'OMS, cobreix les necessitats vitals. Si en un habitatge, empresa o local es paga una quota mitjana d'uns 15 euros, la tarifa social no arriba a l'euro i mig. Per poder acollir-se a la tarifa social, els ingressos anuals han de ser iguals o inferiors als 7.967 euros, segons l'indicador de renda de suficiència de Catalunya del 2011. En cas de deute amb la companyia per impagament, també hi ha la possibilitat de pagar de forma fraccionada i un protocol d'actuació per evitar talls en el subministrament. El sorteig de la Loteria del Nen ha deixat part del segon premi a Terrassa. Concretament, el número 43.743 ha estat venut al centre comercial Eroski, al quiosc ubicat al carrer Extremadura. Aquest premi ha repartit 30.750.000 euros per sèrie. El mateix número també ha estat venut a Alella, Sant Adrià del Besòs, Vic, Puigcerdà i Lloret de Mar, entre d'altres localitats. L'administració de Loteria La Bona Sort del supermercat Eroski de Terrassa ha fet novament honor al seu nom i ha entregat aquest segon premi del sorteig del nen que s'ha celebrat aquest dimarts a Madrid. Ara fa 6 anys que aquesta mateixa administració de Loteria d'Eroski va repartir íntegrament el primer premi del sorteig del nen i ara ha estat al vendre una sèrie del segon premi, la qual cosa vol dir 75.000 euros. Un dels afortunats ha estat un veí de Terrassa. Es tracta de Vicente Rechelotes. Aquest treballador dels ferrocarrils de la Generalitat havia comprat 8 números i només un del número premiat. No és la primera vegada que al Vicente li toca algun premi de la loteria, i amb aquest número com a protagonista. El 2001 li va tocar un tercer premi a la Grossa de Nadal. Jolín, cuando ha salido el número, estaba en pantalla y miro así, digo, joder, pues sí, el número este que tengo yo enteretico. Pues ya me han entrado los nervios y ya está. Bueno, 75.000 euros. Menos el descuento para Rajoy. Pel que fa al primer premi, aquest ha correspost al número 55.487, venut íntegrament a la localitat madrilenya de Leganés. El tercer premi és per al 84.222, venut en part a Barcelona, Castelldefels i Santa Coloma de Gramenet. El premi és de 10 milions, és a dir, 250.000 euros per sèrie.
El Club Egara s'ha proclamat campió del torneig juvenil Goes Hockey Cup Trofeu Jacint Badiella a l'imposar-se al Club Deportiu Terrassa per 6-2. El campionat, que s'ha disputat els dies 3, 4 i 5 de gener, també ha comptat amb la participació del júnior i de tres equips anglesos, el Sherborne, l'Slazenger i l'Abingdon. Tant els del Pla del Bonaire com els de les Pedritges han estat molt superiors als seus rivals i han guanyat els 4 partits previs a la final. En l'últim partit, el Legara s'ha imposat amb comoditat al Club Deportiu Terrassa. El descans del marcador ja era de 4-0, amb 2 gols d'Autonell i 2 de Tom Puig. La segona meitat, els visitants han aconseguit retallar distàncies i situar un esperançador 4-2 fins que Tom Puig ha sentenciat la final per als anfitrions amb 2 gols més. El torneig Goes Hockey Cup Trofeu Jacint Badiella és una competició històrica que ha recuperat aquest any el Club Egara. Es tractava d'aprofitar l'aturada nadalenca per agermanar les escoles d'hoquei. Es va instaurar la dècada dels anys 60 de la mà de Jacint Badiella, cofundador del Club Egara fa 80 anys. Després de moltes temporades, el Terrassa Futbol Club tornarà a tenir pàgina web. Com si d'un regal de Nadal es tractés, els socis i aficionats del conjunt agarenc podran novament, a través del domini terrassafutbolclub.com, utilitzar una nova eina de comunicació. Fins ara el Club Agarenc utilitzava com a vehicles d'informació les xarxes socials, tant Facebook com Twitter. Dins de la nova pàgina web agarenca es podran consultar els horaris dels partits, fotos i dades de la plantilla, la història del club i també un nou apartat amb entrevistes a exjugadors del Terrassa Futbol Club de diferents èpoques. No, la idea és que es pengi el més aviat possible. No tenim allà un protocol d'horari marcat, però segurament el mateix diumenge la idea és que una vegada acabi el partit, amb el transcurs d'hora, nosaltres amb l'equip que tenim de redactors darrere puguin penjar la informació de la crònica del primer equip, d'un partit del futbol base o del que sigui. Sí que potser es porta una miqueta més de tel del tema videogràfic, el tema de gravar un petit resum del partit o d'una roda de premsa, això sí que porta una miqueta més de temps, voler-ho maquetar bé, que quedi com ha de quedar i pujat al nostre compte oficial, però que són notícies i cròniques, s'intentarà que estigui que si al moment no es tracta de donar una informació al cap de 3 o 4 dies, perquè si no perd l'interès de la immediatesa. No? Aprofitant aquesta roda de premsa, també s'ha presentat el cartell del partit entre el Terrassa i el Rubí del proper diumenge i també la promoció en la qual els socis podran retirar de forma gratuïta una bufanda i els aficionats i simpatitzants del Terrassa Futbol Club podran assistir al camp per només 5 euros i també seran obsequiats amb una bufanda del club. Els pares de l'equip benjamí del Club Deportiu Camparellada han organitzat el primer torneig solidari Pequeños Sueños. En aquesta competició hi han participat diversos clubs de la ciutat en les categories benjamí, prebenjamí i la més petita, l'anomenada Patufet. Camparellada, Can Tries, Joan 23, Maurí Negara i el Badalona, l'únic equip de fora de Terrassa. L'objectiu ha estat omplir les grades del camp de futbol de Camparellada per recollir el màxim nombre d'aliments. I es pot ben dir que s'ha aconseguit. Durant la jornada, el Camparellada ha aconseguit recaptar 4.500 quilos de menjar, que s'han entregat a la delegació local de Creu Roja i a la Fundació Busquets. Els assistents al torneig Pequeños Sueños també han donat joguines que han estat entregades a l'entitat terrassenca Vols. Un total de 1.000 persones han presenciat la primera edició d'aquest torneig solidari. Vista la bona acollida que ha tingut, els responsables esperen repetir l'experiència l'any que ve. Del 4 al 22 de març se celebrarà a Terrassa l'edició número 34 del Festival de Jazz. L'alcalde Jordi Ballar i el regidor de Cultura Amadeu Aguado han rebut informació de primera mà sobre el certamen per part del president d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals Josep Casajoanà i membres de la Junta Directiva del Club de Jazz Terrassa. Diuen els organitzadors que el format és molt estable i els escenaris també, perquè el certamen està molt consolidat. La novetat
novetat és sempre la música que es programa durant aquestes tres setmanes. L'actualitat jazzística es podrà gaudir a la nova Jazz Cava com a epicentre de les actuacions de format club. L'auditori del Centre Cultural, les places Vella i Catalunya i el Parc de Vallparadís són altres escenaris del festival. Diumenge 15 tindrà lloc una nova edició del Pícnic Jazz amb alguna novetat. Podem avançar que augmentarà un concert la programació que teníem feta fins ara de tres bandes, seran quatre per aquest 2015, obrirem amb la Locomotora Negra, això és una notícia ja coneguda, i tancarem, això sí que ho fem saber, amb la Barcelona Big Blues Band, amb Dani Nelo i Agustí Burriel, serà el punt i final amb una màquina autèntica de blues i rhythm and blues. Del cartell s'han fet públics ja quatre noms propis. Dos d'ells s'estrenen. Mulatu Astaquer, ambaixador de la música etíop al món, actuarà el 20 de març al Centre Cultural. I el guitarrista Nils Klein, un referent de la música d'avantguarda, debutarà el 19 de març a la Nova Jazz Cava. També estan confirmades les actuacions del virtuós baterista nord-americà Jeff Ballard, que torna a Terrassa, però aquest cop liderant banda el 7 de març a la Nova Jazz Cava. I Ernesto Aurinyac Orquesta presenta l'àlbum de debut de la banda, Uno, enregistrat a Terrassa al setembre. Serà el 14 de març a la Nova Jazz Cava. El pressupost del festival organitzat pel Club de Jazz d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals es tancarà durant aquest mes de gener, però girarà al voltant dels 170.000 euros de l'edició anterior. L'Ajuntament n'aporta 60.000 i la Generalitat 70.000. Milers de nens i nenes han fet realitat els seus desitjos. La màgia dels Reis d'Orient ho ha fet possible un cop més. Ses majestats han arribat a Terrassa en helicòpter per segon any consecutiu per assistir a una festa de benvinguda al Parc de Vallparadís. Més tard, acompanyats en tot moment pel patxà xiu-xiu, s'han desplaçat cap a la plaça del Doctor Cadavall, des d'on ha arrencat la cavalcada, seguida per milers de persones, potser la més multitudinària de les darreres edicions. També per segon any consecutiu, la sortida s'ha previst a les 6 de la tarda, 30 minuts abans per conciliar l'horari familiar d'aquesta jornada. El recorregut, l'habitual. Només prendre la sortida, una roda de la carrossa del Rei Negre es va punxar, però el seguici va recuperar el temps perdut perquè la comitiva ha arribat a les 8 del vespre al Raval de Montserrat, l'horari previst. A la recta final del recorregut ha arribat la segona incidència de la jornada, un cavall ha relliscat. Superats els entrebancs, ses majestats han estat rebuts per l'alcalde Jordi Ballart, que els ha donat la benvinguda a Terrassa. I us demano també que, evidentment, repartiu molts regals, que repartiu moltes joguines per tothom, per tots els nens i nenes, però sobretot us demano que repartiu molts somriures per tothom, que repartiu pau i serenitat perquè tothom puguem tenir una vida digna, que repartiu convivència i justícia, que repartiu també feina i oportunitats per tothom. Enguany heu hagut d'enfortir com a ciutat i superar alguns entrebancs amb l'esforç, la comprensió i la tolerància de tots plegats. És per això que volem omplir d'alegria, de pau i de solidaritat totes les vostres llars i cada racó de la vostra ciutat Terrassa. En total, unes 1.000 persones, entre patges, voluntaris i personal municipal, han participat en la comitiva i s'han repartit 12 tones de caramel sense gluten. Els Reis i tot el seu seguici han arribat amb 13 carrosses, una més de les habituals. La cavalcada, organitzada pel Centre Cultural El Social, ja va recuperar l'any passat un altre acte que havia desaparegut amb la crisi, un espectacle piromusical. Grans i petits han viscut amb il·lusió la nit prèvia a un matí de sorpreses. Per com deia.